de Boltzmann, el cual consiste en una representación de la Tierra, la cual está dividida en dos partes para simbolizar un lado bueno y uno malo, en el cual el lado bueno es un lado donde se toma acción en contra del cambio climático y el lado malo representa todo lo contrario, donde se pueden observar cosas como la deforestación y la contaminación. Es por eso que están todos los más difíciles. También contamos con una caja en la cual dentro hay preguntas y ¿sabías qué? Para que la gente reflexione más a profundidad y en verdad se involucre y piense más en lo que estamos haciendo el planeta. Bueno, aquí se les puedo leer una de las preguntas para que vean el tipo de preguntas que hay. Cuidado. ¿Cómo cuidados estará el planeta en Taiwán? ¿Es saludable o igual que el contaminante humano? Entonces, las personas que vienen a ver el proyecto tienen que hacer esas preguntas y así lo escucharán las personas que lo preguntan. Bueno, ahora ya les traigo a mi compañera de clase que nos explicará el segundo punto del encuentro. Tot el nostre projecte que s'anomena The Iceberg. Tracta sobre un iceberg que s'està fonent per culpa de l'escalfament global. També té unes zones on hi ha paraules per intentar motivar-te a fer exercicis, com per exemple, junts podem ajudar al planeta. Encara que les onades també signifiquen els intents d'ajuda o propostes de la gent que se'ls aporta més. Aquí darrere també tenim un QR, el qual serveix per dir t'explica per què hem escollit aquest projecte. Llavors, el QR i llavors està en 3 idiomes, el que serveix millor per llegir. Bueno, ara us deixo amb el meu company que us explicarà el tercer apartat. Pues moltes gràcies, Edgar. Jo ara us explicaré el tercer apartat, que és el nostre projecte, que es titula Iceberg Melting, que mitjançant aquesta capsa té un petit mecanisme en el qual, si tu tires de la corda, baixa aquest iceberg. És una mica el que està passant actualment, no? Per culpa de la contaminació i també com ens pot afectar el futur, el qual el mar puja, la temperatura puja, etc. Aquí tenim unes petites preguntes, les quals podeu llegir i reflexionar una mica. I quan acabeu de reflexionar, només haureu de seguir les petites petjades que hi ha a la terra per arribar al següent punt. Hola, ara us explicarem el punt número 4 i 5 de la nostra exposició. En aquests dos productes hem pogut fer unes sales més immersives. I ara començarem amb el punt número 4, que es titula Why are we polluting our oceans? Nosaltres, en aquesta sala, hem volgut representar el mar. Com podeu veure, amb aquella paret principal està coberta d'envasos i hem volgut fer una petita mostra del que seria el mar actual en brossa. La majoria d'aquests envasos són envasos utilitzats diàriament i en aquesta columna d'aquí tenim preguntes que ens ajuden a profunditzar la reflexió sobre quins d'aquests envasos són els que més utilitzem nosaltres. En aquestes altres dues parets tenim missatges per conscienciar-nos sobre el problema de contaminació dels nostres mars. Aquesta paret d'aquí de vidre veu cobert de paper blau aquest transparent per representar que estem dins del mar. I finalment tenim aquella taula d'allà que representa el mar i com podeu veure aquest mar està trencat i tenim unes tirites perquè podem arreglar-lo. He intentat fer una altra sala immersiva en la qual entressis en un món de gel i nosaltres hem fet uns QRs als quals hauries d'anar seguint i, bueno, si anem a la sala. Doncs hem fet
un sostre de brossa per conscienciar de que la brossa que deixem per tot arreu provoca un efecte que es diu un efecte hivernacle, que és el culpable de l'escalfament global i que comporta el desglaç de molts glaciars. I per això hem fet un timeline amb maquetes que acaba amb un futur millor i un futur pitjor. El futur millor, si consultéssim els QRs, veuríem coses que hauríem de fer per acabar amb el futur que nosaltres volem. I l'altre futur és si continuem amb els hàbits que estem agafant. El desglaç dels glaciars fa que el nivell del mar augmenti i també fa que la temperatura faci el mateix. I això comporta l'extinció de molts animals que està aquí darrere d'aquesta cortina. Que es diu Oceans Now també, i el meu grup ens vam capficar a fer una maqueta del mar, del passat i el present. Molts dirien que seria passat i futur, però com el problema actual s'ha de fer veure, perquè si seguim contaminant els mars, acabarà molt pitjor del que podem veure o imaginar. També vam tindre la idea de fer la maqueta amb materials reciclats, perquè ja que estem fent un projecte per conscienciar la gent de no contaminar, que millor de fer un material que teníem per casa que ja l'utilitzàvem. Ara heu arribat al número 7 i el nostre projecte consisteix en un mural que es diu The Two Sides of the Same Wall i consisteix en una terra que està partida en dos. En un costat es veu una terra neta i en un altre una molt contaminada. El nostre projecte serveix per reflexionar sobre en quin costat de la terra voleu viure i què podeu fer per viure en el costat que voleu. També hi ha paraules per ajudar-vos a reflexionar. I ara seguirem amb el... Aquesta és la parada número 8, que és l'última, en la qual el meu grup ens hem dedicat a crear uns pòsters amb la finalitat de reflexionar sobre les nostres accions, en la qual el projecte l'hem anomenat We Will Decide Our Future, que significa nosaltres decidirem el nostre futur. Els pòsters estan dividits en 3 estances, en la qual podem observar 3 dels problemes mediambientals que tenim. Tenim la incrementació de les ciutats i els pobles, la deforestació, el de girar els boscos, amb el tema que més hem tractat. Tenim que hi ha 2 pòsters per cada estança i evidentment tenim una esquerra i una dreta, però estan posats expressament perquè a l'esquerra podem veure l'apartat de si nosaltres seguim amb les nostres accions i nosaltres no fem res al respecte. Però a l'apartat de la dreta tenim un apartat que és diferent, en la qual podríem anomenar què passaria si nosaltres canviéssim les nostres accions, si milloréssim les nostres accions. I en cada pòster podem veure que hi ha com 3 bafarades, en les quals són preguntes que ens podem fer, com per exemple, aquí tenim una pregunta de l'apartat de les quals que podríem dir que allò que aquests animals estan vivint en bones condicions o perilla. I podem observar, per exemple, els animals, el seu hàbitat, i així plantejar-nos 1000 coses que llavors reflexionar, donar opinions, resoldre, etc. I com que aquesta ha sigut la parada número 8, que ha sigut l'última, ens agradaria molt que ens acompanyéssiu a recepció i ens agradaria molt que ens donéssiu unes opinions sobre el projecte, reflexió sobre el tema en si de la contaminació. Gràcies.